El Fòrum Econòmic de la Catalunya Central va celebrar la seva 21a edició aquest dijous a les instal·lacions de l'Oller del Mas, amb la ponència L'educació com a palanca de transformació, a càrrec d'Eugènia Vieto, directora general d'ESADE. Durant l'acte es van explicar els plans d'Iberpotage en l'apartat de projecte de territori i es va recuperar el lliurament de guardons a la trajectòria empresarial, en aquest cas a favor de Ramon Llobet, president del grup Llobet, i de la seva esposa, Rosa Maria Vendrell. Recordo que el meu pare es va quedar aquesta empresa junt amb un altre senyor. Llavors aquell senyor, l'altre senyor el va treure, i llavors va pujar ell al negoci aquest. Fins que es va ser gran, llavors es volia jubilar i em va dir: què, ho voleu agafar vosaltres, tu i el Ramon? Jo vaig dir: prou. I ho he portat jo, ho porto jo, vamos. La primera botiga que es va obrir a Catalunya, perquè a Catalunya existia un supermercat de la Comissaria Abastecimientos y Transportes, com al nord d'Espanya també n'hi havia, a Bilbao i altres, a Sant Sebastián, però aquí a Catalunya n'hi havia un. I llavors, podem dir, amb una empresa privada, doncs de Catalunya vam ser els primers que vam obrir. El Premi Innovació que atorga CaixaBank va correspondre en aquesta ocasió al nou projecte de Vinent, que s'ha situat a l'avantguarda de la implantologia digital. En aquesta edició del fòrum dedicat a la formació empresarial va ser convidat també el rector de la UBIC Universitat Central de Catalunya, Jordi Muntanya. L'apartat del projecte de territori va estar reservat per Iberpotage. El futur del projecte Fènix, que no planteja dubtes d'execució després de la sentència de finals de juny, que permet seguir treballant a Sallent. En aquesta edició s'ha posat en pràctica la revisió que s'ha fet a les bases de l'acte de reconeixement a la trajectòria empresarial i que han rebaixat el sostre de 80 anys per poder-ne ser mereixedor. Aquesta vegada tenim el luxe de que hi haguin Ramon Llobet i la Maria Rosa Vendrell, que és una parella que a més cadascú ha tirat endavant la seva empresa paral·lelament, i per tant és doble reconeixement. És un reconeixement no només a una trajectòria, sinó que és un reconeixement a una parella, és un reconeixement a dues empreses, i sobretot és un reconeixement a una voluntat de dues persones que encara a aquestes alçades es mantenen actives i amb una il·lusió espectacular. Això ens fa contents, això ens agrada, és una miqueta de les voluntats que tenim al fòrum, conjuntament amb visualitzar el projecte d'Iberpotage, al qual sabeu que ens vam mobilitzar molt per intentar generar aquest sentiment de complicitat del territori, crec que ho vam aconseguir. La jornada va plegar més de 190 assistents a l'Oller del Mas.